La gent adopta el que els serveix més bé i el que més bé els va i el que els porta un valor de veritat. Per exemple, si ara vingués un editorial i digués a partir d'ara tots en comptes de llibres el que farem serà continguts digitals empaquetats, tancats, per exemple, amb una estratègia educativa del que se'n diu un conductisme. I a partir d'aquí ara donarem a totes les escoles això. I totes les escoles de cop i volta els professors trobaran que tenen aquelles eines, com segueixen tenint els llibres tancats, amb un contingut tancat no és democràtic, no és social, però també tenim a la nostra disposició altres eines, com per exemple la mateixa Wikipedia, on hi ha molt de contingut, o hi ha eines de l'Open Courseware que estan a disposició. Al final els professors i els alumnes triaran on hi ha el coneixement que els hi aporta alguna cosa. Què és el que ens va més bé? Per les nostres necessitats. No basar-nos, o sigui, els ideals estan molt bé. Els ideals estan molt bé, però al final el que hem de buscar és què és el que va realment bé per a les nostres necessitats. Si el que a mi em ve realment bé, em ve amb un cop de talonari que m'han donat i li puc donar una utilitat, ho aprofitaré. Ho aprofitaré, i prou. I al final és dir, on està la utilitat? Desenvolupem-la. I llavors, com que sé que hi ha molta gent desenvolupant programari lliure i, a més, desenvolupant programari a partir de les seves necessitats, i com que es desenvolupen coses no a partir del que demana el senyor que té el talonari, sinó a partir del senyor que té una necessitat, es construeixen coses realment útils que altres persones troben útil. El gran del programari lliure és que quan tu necessites una cosa, la fas, la comparteixes, per exemple, un mòdul pel Joomla, l'agafes, el comparteixes i trobes que a la comunitat de Joomla hi ha una pila de gent que necessita allò que tu necessitaves. I a partir d'aquí es desenvolupa la comunitat. Però al final és buscar una utilitat dia a dia i trobar que hi ha gent que té aquestes sinergies. Contra aquest tipus d'actitud i contra aquest tipus de dinàmica, el talonari no hi té res a fer. Perquè no pot generar, el talonari no sap quina és la necessitat individual de cadascú. En canvi, avui en dia, la producció de les coses ja no està en base a el que algú decideix. Algú diu, mira, a ràdio als 40 principals sonarà aquesta cançó. Al final és quina és la música que ens agrada escoltar i la produirem i l'escoltarem i anirem al bar i suportarem la música que ens agrada. I tot això es democratitza. I hi ha molta gent que està agafant i pensant en això. Per exemple, amb el Departament d'Educació hi ha la gent que porten el tema dels àgores, amb Moodle hi estan treballant molt fort. O sigui, jo parlo amb els tècnics. I el Departament d'Educació estan molt forts amb el desenvolupament de programari lliure. Tenen programari lliure desenvolupat propi, com per exemple els quaderns virtuals per Moodle, el mateix JClick, i ara volem activar-ho com a comunitat. O sigui, sé que hi ha molta gent dins del Departament d'Educació, sobretot la part tècnica, la part que dirigeix en Jordi Vivancos, que parla de tecnologies d'aprenentatge i el coneixement. Aquí hi ha una empresa que es dediquen a compartir les eines que ells fan. Tenen una sostenibilitat com a companyia, comparteixen el software, venen el servei. I a partir d'aquí hi ha moltes maneres d'agafar i compartir això. Hi ha la filantropia, hi ha molta filantropia, hi ha la finançació pública, hi ha moltes maneres d'agafar i fer que les coses que realment tenen utilitat surtin. I és un debat que hi hem de participar tot i el que cal és molts emprenedors amb moltes idees que intentin fer tot això sostenible.